bosc del canvi. No sabia que hi havia un portal. Sempre que algú ha entrat a aquest bosc, ha acabat malament. Hauria d'entrar-hi jo. Les coses han de canviar, no? El bosc del canvi, per simbolitzar això. Per simbolitzar aquest canvi. Només he de trobar el lloc del mapa, trobar els mags i fer la meva pregunta. I a partir d'aquí hauré aconseguit la resposta i el meu viatge haurà acabat. Entro. No he ni de pensar-m'ho. Simplement he de llançar-me. Això és com quan vaig haver de fer aquell salt al Regne del Nord. No m'ho he de pensar, he de llançar-me i les coses aniran bé. La sensació que tinc és de perill, però al final haurà valgut la pena. Ja soc dins. Ara he de trobar el lloc del mapa. Com se suposa que he de... Mags, on sou? A veure... Mags, on sou? Hola, què tal? He vingut a fer-vos una pregunta, però necessito saber on us amagueu. Sisplau. És cap allà. És cap allà. Segons el mapa estic a prop. Aleshores és aquest, el bosc que busco. És molt gran, la veritat. Segons el mapa ja hauria de ser-hi. I ara què faig? Són aquests els tòtems? On han de ser? Són els tòtems. Vaig i els hi dic alguna cosa. Hola, no sé ni com els hi he de parlar. Max? Hola? Em dic Pua. Soc un cactus i estic fent un viatge i m'agradaria que poguéssiu respondre la meva pregunta. Porto hores viatjant. Estic bastant cansada, la veritat. Podeu respondre quan vulgueu. Hola? Grans mags màgics, guardians del coneixement. Estic esperant què he de fer? He d'activar... Hi ha algun ritual per activar-vos? Hola? Podríeu... Què he de fer per obtenir respostes? Oh, grans mags. És així com ho he de fer? Hola? Sisplau? Us heu d'activar o algú... És aquí? Funcioneu, oi? Se suposa que ara... hauria de poder parlar amb vosaltres. O hi ha alguna cosa que no sé que havia de fer? O és mentida tot? Segons tot el que he llegit... Sí, segons tot el que he llegit...
No cal fer res més. He de venir aquí i em presento. Hola, què tal? Ah, ningú respon. És així com va. Sou un producte de la imaginació dels que han vingut aquí. Els que han vingut aquí han d'estar prou bojos com per creure-ho. És igual, Pua. Era mentida. Avisa tothom. Els mags no responen. No és veritat. Perquè no són reals. Perquè Ira, quan va venir aquí, no tenia ànima i estava boja. I Alexander també. I aleshores, com que no estaven bé del cap, van imaginar-ho tot. El bosc no és màgic. Torno a casa. És fàcil. Torno a casa. Ja està. Més he d'anar cap allà. En línia recta. Si la màgia del bosc no funciona, he de córrer cap a una direcció. No cal que faci absolutament cap canvi. Seria completament absurd. Només he d'anar recte cap. La part dels mags és mentida, però la part que no pot sortir del bosc és veritat, no? Ara no importarà la direcció que comenci a marxar, perquè és igual, tornaré al mateix lloc. Tornaré exactament al mateix lloc. Com se suposa que he de fer un canvi si els mags no desperten? Sisplau, porto viatjant molta estona. Ara no estic per bromes. El bosc és màgic. M'ho heu demostrat, o com a mínim així ha semblat. Perquè no tinc mal sentit de l'orientació. No m'he perdut mai. No és normal que hagi tornat al mateix lloc. Porto tota l'estona anant en línia recta, o així m'ho ha semblat. Si el bosc és màgic, per què no ho sou vosaltres? Si el temps no avança, per què plou? No pot ser que les coses siguin així, a mitges. M'estic mullant. Estic cansada i vull tornar a casa, perquè porto mesos fora. Porto mesos fora de casa. I estic aquí, al mig d'un bosc, vés a saber on, enmig de la pluja, parlant-li a una carbassa. I encara m'estic intentant convèncer de que va ser una bona idea sortir de casa. Havia de ser una bona idea. Era una bona idea. Ho era. Havia d'haver tornat. Després de la coronació. Hauria d'haver tornat. I ara no estaria aquí. I ara no m'estaria mullant. Però no. Li estic cridant a una puta carbassa. I estic esperant que em respongui. Com es pot saber que he de fer un canvi? Si això ja ha passat. El canvi ja l'he fet. Ara a partir d'aquí només em pateixo les conseqüències. A partir d'aquí només em pateixo les conseqüències. Quina classe de canvi he de fer ara? És absurd. Sortiré d'aquest bosc. I sortiré d'aquest bosc avui. I tornaré a casa meva avui. I ja està. Mireu què faig amb el bosc màgic. Si voleu que em quedi aquí, ho farem bé. Deixareu la vostra fusta. Deixareu la vostra terra. Què tinc per aquí? I plou una altra vegada. Aquest arbre? Al terra, com tots els altres. El cel habitualment no és tan... Era molt important aquest arbre. No aniria malament que apareix de... Sisplau, Edgar. Sé que no em faràs mal.
casa preciosa m'està quedant. I aquí al llit. Si és que es farà de nit algun dia. Espectacular. He tingut una idea. Tampoc sé què podria perdre-hi. Podrem intentar... Molt bé, anem a provar la idea que tinc. Una mica de ferro... Tinc una espasa de ferro. I no em provoca cap reacció. I aquest és el canvi que faig. Tinc una espasa de ferro i no m'està provocant absolutament cap reacció. He canviat. He superat tot el... He fet un canvi. He fet un canvi. Ja puc sortir... Si estic fent, em podria fer mal. Em podria fer mal. Deixa-ho, no vull. No passa res, puc. Camino fins a l'espasa. Quan la tingui a la mà, no hi haurà absolutament cap reacció. Potser al principi sí, això és normal. Perquè hi ha d'haver un canvi, del principi fins després. Però aquest és el canvi. He de superar-ho. Les coses s'han de superar. I això serà el final del meu viatge. I així podré tornar a casa. Només fa falta que m'acosti... Estàs bé? Sisplau, no. Ua. No. No volia fer mal. Tinc l'espasa. Què passa si... No. No puc arriscar-me a fer-me mal un altre cop. No. Ja està. L'espasa és al llac. Ja no... Ho he superat. No he superat absolutament res, no ha servit d'absolutament res. Ara no estic per aquestes coses. Hauria de... Crec que hauria d'avisar que sóc aquí. Hola? Pua? Nidre? Pua, estàs bé? Sí? Fa molts dies que no sé res de tu. Ja. L'altre dia va venir a veure'm Jala. Estàs bé? Què va dir-te, Jala? Que estaves ferida. Saps per què? Sí. Sisplau, digue'm que no l'han trobat encara. No l'han trobat. Nidre, no vull que li feu res. No li faré res. Va venir-me a visitar amb l'Orea. Però jo encara no sabia res. Què feia l'Orea fora del regne del mar? Estava ferida. Per què? No ho sé, Pua. Què has descobert en el teu viatge? Sóc al bosc del canvi. El bosc del canvi? Nidre, sóc al bosc del canvi, no sé com sortir. Però has llegit sobre aquest bosc, no? Sí. Els mags no desperten, no reaccionen. He intentat parlar amb ells, però no fan res, no parlen, no hi són. No deixis d'intentar-ho. Si cal, pots parlar amb Alexander, crec que... Però no sé si ell podrà ajudar-te en això. No es pot sortir del bosc del canvi fins que faci un canvi, i si amb els mags no funciona, no... Pua. Per fer un canvi no necessites parlar amb els mags. No són necessaris. És la forma ràpida, és la forma que puc tornar a casa abans possible. Què necessito, doncs? No ho sabria dir. D'acord, intentaré buscar la forma. Estic segura que ho aconseguiràs. T'espero. Adeu, Pua. Adeu. Molta sort. Ja no sé ni quanta estona m'he passat aquí. Oblidem això. Ja està, mira. Hi pensaré en un altre moment, ara mateix no. Vull tornar a casa. Fora d'aquí. Ja està.
Si tingués el piano aquí podria relaxar-me, a vegades funciona. No vull estar. No vull que una tonteria com aquesta em provoqui tot això. No, és l'últim que vull pensar en aquella sala, en aquell piano, en aquella... Igualment he de trobar la forma de relaxar-me. Com feia la cançó? Ja quasi no ho recordo. Quan és fosc i és de nit i no saps on anar, pots notar la claror que vindrà. Quan fa fred no tens res i no pots descansar. Pots sentir l'escalfor del demà. I els viatgers sempre ho expliquen, que el món és fosc, però a l'altre costat de les muntanyes hi ha llum i hi ha vida. Quan el foc crema tant que no pots respirar, pots sortir últim salt i a volar. I si el vent bufa tant que no pots avançar, pensa-ho bé demà el sol